Soc Marc Jornet i llegeixo La dansada de Carme Meix. Entre el freseig dels somnis, un cant de gall real, una mica afònic, apenes audible, i ella, l'Adela, corrent amb el Benjamí per l'aresta d'una teulada llarguíssima que no s'acabava mai i unes veus estranyes que els estalonaven. Lladres, lladres! I el crit del gall més clar, més real cada cop, i de sobte, aquella habitació fosca i silenciosa, l'Adela es despertà a mitges. Soc a Gandesa, al llit de la tieta, i no tinc por. Es posà a riure sense solta i es va tornar a dormir. Esta vegada, amb el sol ja alt, la va despertar el so descompassat i repetit d'un porticó batut pel vent. Cerç, va constatar. S'alçà i estirà la jaqueta a sobre, en lloc de bata, que no tenia, i baixà. M'hauria de dutxar, digué a la Tomasa, que havia encès l'estufa i escalfava llet per esmorzar. Encara vas a buscar la llet a cal pastor de ronda? Demanà, i li semblava sentir aquella olor embafadora de llana del ramat, i al paladar el gust de la llet calenta, acabada de munyir que ella es bevia directament de la lletera de llauna abonyegada. No en fa pocs d'anys que és mort, li respongué la dona. Ara comprem llet envasada, com tothom. Me puc dutxar? L'encanteri de l'olor i el sabor havien desaparegut. I és clar, ara encenc l'escalfador. L'aigua calenta li relliscà per sobre i s'endugué la sabonera i els últims rastres de son. En eixugar-se se sentia lleugera i fresca. Fins i tot el mirall li retornava un aspecte més atractiu. Espillet, espillet, qui és la més boniqueta del món? Demanà recordant els contes infantils que li explicava sa mare. I afegí irònica, tu no, certament, però tampoc no estàs tan malament. Encara no has començat la decadència, Adela, però t'hauràs d'afanyar si no vols fer tard. Fer tard? Però a què? Es demanava mentre baixava les escales, i ni ella mateixa se sabia donar resposta, mentre es menjava amb força gana la coca ensucrada i es bevia la llet tintada amb un raget de cafè. Se senten cops a dalt de tot, digué a la Tomasa. Pujaré a veure si hi ha algun finestró mal tancat. Era una excusa perquè desitjava pujar al terrat, veure les esgolfes, paradís d'andròmines de la seva infantesa, on sempre es trobava algun tresor amagat, posseït amb passió primer, i que acabava ornant la volta de la foguera de Sant Joan enmig de la cridòria exaltada de tots els xiquets del carrer de Miravet. Resseguir els encontorns dels objectes i albirar la vista que s'estenia davant dels ulls des del terrat alterós. L'escala era fosca i silenciosa. El copejar rítmic la dugué al recambró dels cuixots i n'assegurà el porticó. Les golfes eren un reialme polsós i guarnit de randes de teranyines i nius buits d'orenetes, més petit del que recordava, però això ho comprovà amb satisfacció prou gran i clar, posant-hi uns bastiments i vidres als grans finestrals buits, podria ser un estudi insuperable, i ja s'hi veia, movent-se entre teles immenses i pots de pintura, cavallets i pinzells, tot barrejat, una mica caòtic, que enardidor. Fora, al terrat, hi feia un temps lluminós que es filtrava a través de les escletxes de la porta de llistons mal encaixats i ressecs i que la cridava insistent. L'obrí i el cerç li donà una bufetada fresca i seca que li esvalotà tots els cabells. Mirà al seu voltant, a les teulades torrades tacades de molsa i rovell, al campanal silenciós, ara on en altres temps niuaven les òlibes, que ja se sap que vivien allí, per poder-se veure de gust l'oli de la llàntia del Santíssim, que per això els deien xutes aulieres, i el sagristà els esbarriava els ous si els trobava, i elles hi tornaven tossudes i resignades. Cal deixar la gerra ben tapada quan es va omplir el setrill, que deia la tieta fa milions d'anys. Mirar els terrats veïns on dones matineres havien estès la bugada, després de tants dies de pluja, i ara s'agitava frenètica, empesa pel vent en un batibull indestriable de color i de vida. Només el seu terrat era buit. Però més tard segurament la Tomasa hi estendrà també la roba, pensà per a consolar-se, i tot tornarà a ser com llavors, que ens empaitaven entre els llençols estesos, l'Enric i jo, i ens embolicàvem com si fóssim reis moros i prínceps encantats o personatges fabulosos. Podia veure també, més enllà de les cases que es desemperesien sota el sol, Puig Cavaller retallat contra un cel tan nítid que semblava a tocar, i els camps xops de pluja, agraïts d'aquell do més aviat escàs a Gandesa. Faré obrar la casa i m'hi quedaré. Tindré a Benjamí en contra de tot i de tots. Alçà els braços en l'aire i es girà cara al sol, els ulls clucs. Després els obrí un instant només i els tornà a tancar, ferida la retina. Duia encara la taca violenta del sol clavada als ulls quan retornà cap a les golfes, atreta ara pel cloqueig d'una gallina que anunciava la posta. Anà al galliner i recollí un ou ros, calentó,
i se'l posà sobre els ulls enlluernats, com li ho feia la Tomasa quan era petita, que deia que era bo per a la vista, i baixà cap al primer pis. Se sentia, insistent, el repicar del telèfon, tan fora de lloc en aquell silenci ovagós de la casa que li semblà una profanació. «Adela!», crida la Tomasa, «és per a tu!». Se sorprengué i baixà més de pressa, saltant els 2 últims graons de cada replà, com abans, i agafà l'aparell. «Sí?» No era la veu que esperava. «Adela, sóc jo, l'Alfred». Se sentia molt fluix, com si li parlessin des d'un continent perdut. «Ah! T'he estat intentant localitzar tots estos últims dies? Per fi he decidit trucar a casa de ton germà i m'ha donat este número. Sento que s'hagi mort la tieta Roseta». «Gràcies, però no calia que et molestessin», digué freda. «Ja era molt gran». «Bé», la veu semblà refredar-se també a l'altre extrem de la línia. «És que el que et volia dir era una mica urgent». «Sí?» Cada cop estava més desconcertada. L'Alfred i ella amb prou feines havien contactat des de la separació. «Es tracta del Figuera, el marxant que et va organitzar la primera exposició. Com que no et trobava, es va posar en contacte amb mi perquè mirés de localitzar-te. Sembla que té molt interès a parlar amb tu. Hi ha possibilitats d'exposar a París». «A París!» L'ou que l'Adela encara subjectava a la mà esquerra se li esmunyí i quedà esclafat a terra. Feu un petit crit que l'altre interpretà com una exclamació d'alegria. «Diu que et posis en contacte amb ell tot seguit, que és molt urgent. Demà t'espera al seu despatx». L'Adela contemplava el petit desastre provocat per l'ou, el rovell, del qual havia quedat intacte, rodó i lluent sobre el trèvol, com un petit sol solitari sense òrbita.